Bon dia, conills literaris. Avui cuinarem la literatura del Rodolfo del Hoyo. Ingredients: 3 llibres i un sofà. El primer ingredient és La font del Cedre. Les il·lustracions d'aquest llibre són de Toni Cabo i aquest llibre és a partir de 8 anys. Per què posem aquest llibre en aquesta recepta que farem? Doncs perquè és una aventura molt especial i a mi aquesta aventura em va agradar moltíssim i em vaig enganxar moltíssim a poder resoldre aquesta aventura. I la pregunta d'aquesta aventura és: quina relació té la contaminació de l'aigua del subsòl amb els fets misteriosos que poden passar en una escola? Aquesta pregunta l'haurà de resoldre la Mariona, que és la protagonista, que és aquesta, i, com us he dit, l'haurà de resoldre. Però hi ha un petit problema, perquè els professors de l'escola tenen sospites de que la Mariona està fent que passi aquests fets misteriosos en aquesta escola. Aleshores no l'estan ajudant molt a descobrir aquesta aventura. Però hi ha un tros del llibre que un fantàstic personatge l'ajudarà a resoldre aquesta aventura. El posarem aquí dins. I anem pel següent ingredient. Quin niu més bonic d'il·lustracions de Blanca Becà, i és a partir de 6 anys aquest llibre. Aquests 3 llibres que us diré, tots van d'aventures, però són aventures completament diferents, perquè aquesta aventura va sobre ocells. Només hi ha una persona. Aquesta persona es diu Núria, que és la protagonista, i els ocells fan un niu a les golfes de la Núria, de casa de la Núria. Aleshores fan el niu, li posen joguines, dibuixos, etc. I un dia, quan tornen de fer el vol i de passejar, l'ocell veu que a la casa i el niu han desaparegut. Aleshores haurà de viure aventures fins a la sorpresa final, que tampoc us ho diré perquè vull que tingueu intriga per llegir-vos aquest llibre tan interessant i com jo el vaig disfrutar, vull que el disfruteu vosaltres. El següent ingredient és El bosc dels somnis perduts, d'il·lustracions de Montse Tubella. Aquest llibre està fet a partir de 8 anys i jo me'l vaig llegir i és fantàstic, crec que és d'un llibre que em vaig agradar més i us el recomano perquè aquesta aventura és molt especial també com les altres dues. Va sobre uns nyitos, que són com uns follets petits, són tan petits com un gra de sorra i llavors sempre dormen en cases minúscules al bosc i es passen el dia dormint, són uns dormilegues. Aleshores, cap al capvespre, van anar a visitar la senyora Sons, que és una senyora que els explica històries, somnis que els hi passa a ella. I per què els explica històries? Doncs perquè, com que són tan petits, es poden posar per les xemeneies, pels panys de les portes, de les cases. Aleshores van fins a les persones que estan dormint. I un cop es fiquen ben endins de les orelles, els hi expliquen aquestes històries i somnis que els ha explicat la senyora Sons, perquè així ells puguin disfrutar. I és el que nosaltres somiem, doncs ens ho expliquen els nyitos. Fins que passa una cosa amb la senyora Sons i amb els nyitos que no us ho explicaré, perquè vull que aquesta aventura la passeu vosaltres llegint i que pugueu disfrutar-la igual que jo la vaig disfrutar i que us pugui agradar moltíssim igual que jo la vaig disfrutar i que em va agradar. Rodolfo del Hoyo són aquests 3 llibres. I anem pel següent ingredient, aquest sofà. Per què posem aquest sofà a dins del microones amb els altres 3 llibres? Doncs perquè és igual que disfrutar d'aquells llibres, doncs disfrutar del moment que t'estàs llegint i per estar en un lloc còmode i poder disfrutar d'aquell moment que estàs podent llegir aquesta història, podent saber què passa en aquesta història, i és un moment de relax i que t'ha d'agradar molt en aquell moment. El posarem a dins, tancarem i ho posarem 3 minuts.
I finalment tindrem una tarda entretinguda. Adeu!